Us convidem a la festa del somni. Hem de somiar quina escola ens agradaria tenir. Festa dels somnis! Dimarts, 20 de desembre. Tots heu de dir quina escola us agradaria tenir. M'agradaria que a l'escola jo volia somio amb el meu somni és l'escola dels meus somnis és. També hem de convidar a somiar a monitores i monitors. La secretària. El conserje. Famílies i també la cuinera. Tots esteu convidats a venir a somiar a l'escola. Heu d'escriure el vostre somni dins d'aquest núvol. Un Nadal de somni, una escola de somni.